Benvinguts al canal Van 2000. Amb aquest tutorial aprendrem alguns trucs per treballar amb els personatges. Per exemple, tenim aquest Scratch que havíem fet l'altra vegada, el pingüí aquest que està al pol nord, i veiem que ens feia això, donava un vot, girava i tornava al seu lloc, i així infinitament perquè havíem posat aquest bucle de per sempre. Molt bé, aturem la imatge, tornem a posar el nostre pingüí al principi i afegirem un altre personatge. Com estem al pol nord, agafarem per exemple un camell aquí al fred. Molt bé, aquí el primer que tenim és un camell i està molt gran en proporció al pingüí. Com ho faríem per fer-ho més petit? Doncs veiem aquí que tenim el camell, ara actuarem tota l'estona sobre el camell. Aquí tenim uns quants dispositius per fer el personatge més petit o més gran. Si cliquem aquí, podem fer-ho tan petit com vulguem. Després el tornem a posar al seu lloc i desapareix. O si el volem fer una mica més gran, estirem aquest i el fem més gran. Molt bé. Després veiem que el camell aquest està mirant cap a la dreta i ens interessaria que per interactuar amb el nostre pingüí mirés cap a l'esquerra. Doncs anirem a les fletxes de direcció, les tenim aquí, i baixarem aquesta, que va mirant cap a l'esquerra, i farem un clic. I veiem que automàticament el camell ha girat cap a l'esquerra. I ara el tornaríem a posar. I ja tenim el nostre camell preparat per interactuar amb el pingüí. Bé, i ara el que farem serà amb aquest senyor que va amb aquesta barca i anirem a canviar els colors per veure com ho podem transformar. Doncs clicarem a sobre del pinzell i aquí tindrem el nostre personatge. Cada dibuix té unes seccions, per exemple aquesta part o el braç, i podem anar escollint diferents colors. Per exemple, aquest braç, les barques, cada color groc perquè el tinc preparat de color groc, però podria posar-li vermell. Molt bé, els pantalons, que podria anar al marró, seleccionar els pantalons i posar-los de color marró. El vaixell aquest el pintarem tot de color blau fort i per dintre el posarem de color blau fluix. Aquí també el posarem. Molt bé. El barret també li canviarem. De color blau, no, el posarem de color groc. Molt bé. Si cliquem aquest símbol, el que farem serà seleccionar les línies de dibuix i podríem pintar-les, totes les línies de color negre. Seleccionem la part que volem, per exemple, el xalec aquest salvavides, el braç, el barret. Podem anar canviant tots els colors. Si ens agrada com ha quedat, el braç també el canviarem. Li posarem amb el pot de tinta, li posarem un color com aquest i la cara, encara que no té cara, però li posaríem posar una cara. Molt bé. I aquí el que podríem fer-li també, si ens equivoquem, doncs tirem cap enrere i tornem a tenir els colors. Podríem agafar una línia, i encara que no sigui massa bé, li podríem dibuixar el que ha sortit molt bé. Tirem enrere, posarem una línia més prima, podríem posar-li uns ulls ben simpàtics. I farem una rodoneta que la pintarem de color blanc, ben petita, per marcar-lo. Quan ja tinguem el dibuix que ens agrada, el salvem i ens sortirà ja el nostre personatge. Doncs fins aquí aquest tutorial, espero que us hagi agradat i ens podem veure al canal Van. Fins ara!